Aquesta és la nau AC-40 amb un pes aproximat de 2 tones, un pal de 18 metres, un casc d'uns 11 metres i preparat per agafar més de 45 nusos, uns més de 83 quilòmetres, que en alta mar equivaldria als 300 quilòmetres d'un Fórmula 1. Això és la Copa Amèrica de Vela, regates amb embarcacions a gran velocitat i volant gràcies a les hidroales o als coneguts foils que aixequen la nau deixant-la sense contacte amb el mar. That boat foils over the water, so basically like nothing is, if you're doing it right, nothing of the hull is supposed to touch the water except for the appendages that go under, and so it's just hydrofoiling over, which is pretty incredible. La competició esportiva més antiga del món, nascuda a mitjans del segle XIX, per primera vegada tindrà una edició femenina i la tercera pel que fa a la regata juvenil o youth, d'on sortiran els nous talents. A Badalona hi conviuen 3 equips, l'Atenea Pathway de Gran Bretanya, l'American Magic dels Estats Units i el Swedish Challenge de Suècia. Tots tres es troben molt contents d'estar aquí, en un paratge immillorable. And well, we're just loving Badalona and the port. It's so friendly, everyone's so nice, and I'm actually living in Badalona, so really kind of embracing everything Badalona has to offer. We've been cycling, not just sailing. We've got a lot of fitness to do to prepare us for the race. So yeah, Badalona's been amazing and really loving being here. Les naus són conduïdes per 4 tripulants, 2 timoners que governen des del pot o seient de proa i 2 tripulants responsables del trimat de les veles i dels foils asseguts en els pots de popa. A més, el capità del vaixell, l'entrenador i l'equip de rescat es troben en una embarcació externa que els segueix de prop per qualsevol emergència. Els navegants vesteixen un salvavides equipat amb un ganivet i una petita bombona d'oxigen. We're a life jacket with the spare air. So we have air, so if we fall in, we can breathe under the water. We have a knife if we get stuck anywhere. We have a helmet with comms, so we can hear each other talking and also to protect ourselves if something happens. Les jornades dels equips són llargues, amb més de 6 hores al mar. La formació i l'entrenament són imprescindibles pels tripulants. Per aquest motiu, tenen una sala amb un avançat simulador que permet reproduir totes les situacions possibles. El dia 22 d'agost començaran les regates masculines, però els equips allotjats a Badalona no començaran fins al 17 d'octubre, amb la regata juvenil, i el 5 d'octubre amb la regata femenina.